I el cinema Edison de Granollers ha viscut aquest diumenge una projecció especial de la pel·lícula OK, gràcies a Déu, adaptada per a persones sordes. Les persones sordes que hi han assistit han pogut seguir el film en versió doblada i subtitulada al català per a persones sordes i en llengua de signes catalana. OK, gràcies a Déu és una pel·lícula protagonitzada per la Jamie, una noia molt tímida que canvia d'escola i es trasllada a viure a un internat per persones amb sordesa. El doblatge i subtitulació d'aquest títol té el suport de Política Lingüística. Durant l'any 2024 s'han doblat o subtitulat en català 56 llargmetratges amb el suport de Política Lingüística. És una sessió especial perquè fem una pel·lícula que va de temàtica d'unes adolescents sordes i inclou, com a mesures per fer un audiovisual més accessible, inclou com llengua de signes com a subtítols, sí, inclou els subtítols i a més com la llengua de signes amb una persona a la pantalla per poder-ho fer del tot accessible per a les persones sordes. A veure, això és molt interessant perquè a les persones sordes la llengua de signes és la seva identitat. I la veritat és que hi ha molt poca varietat de parells de temes, tant pel·lícules com en altres coses, vull dir. Jo crec que són unes persones invisibles, però com la seva discapacitat no es veu, no se té molt en compte i tindria de ser més interessant fer més coses per ells.